Anem a fer un cric-crac, val? Quan jo diga cric, vosaltres crac i a l'inrevés. Cric, crac, cric, cric, crac, crac. Vaig a contar-vos un conte de por i de risa. Per això necessita que els xiquets alceu la mà i els pares també. Alceu la mà, per favor, i digueu, promet que no li diré al meu papà ni a la meva mamà ves a partir-li la cara a Carles Cano esta nit que no puc dormir. Ho heu promès, eh? Diuen i conten que hi havia una vegada una xiqueta que es deia Marieta. Marieta era molt creguda i sa mare li va dir Marieta, Marieta, tens esta monedeta i vés-te'n corrents a la carnisseria i demana-li al carnisser un os de genoll, que no te dona ni de ossobuco, ni de canya, ni de corbell, ni de romansos, de genoll que són els més bons. La xiqueta, sí, mare, va agarrar la monedeta i va eixir fugint de casa, però només va pegar la volta. Al cantó se va trobar a unes amigues que estaven botant a la corda i cantant Susi Pelotilla. Ho sabeu la de Susi Pelotilla? L'ensenya ràpid. Susi Pelotilla ha roto una bombilla, su madre la ha pegado con una zapatilla, zapatilla. I en el llac començaran a donar-se vetes, tocino, i ella estava tuc, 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 i sonaren de repent dong, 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 3 campanades, els quarts, eren les 2 menys quart, a les 2 tancaven la carnisseria, ella, que me tanquen, i se'n va anar corrents, pegar una altra volta i se va trobar a unes altres amigues que estaven jugant a la goma. Sabeu jugar a la goma? ¿Vos sabeu la de chicle más chicle americano? Venga, va, chicle más chicle americano, venga. Chicle más chicle americano. Que se abre, que se cierra, que se coge con la mano y para afuera. Marieta era la campiona del món de jugar a la goma i va passar així, sense mirar, però les amigues quan van veure, els peus se li anaven, però les amigues quan van veure que passava Marieta van dir Marieta, no vas a fer-te una partideta? I ella va dir no puc, que se'm fa tard, bueno, va, una partideta ràpida. I començava pim, pam, pam, pum, i de repent, dong, dong, 2 campanades, les 2. No se sent? No se sent. Què passa? Se sent o no? Sí? Me'l fique ahí? Ahí més? Val. 2 campanades. Les 2. Què passava? Les 2 que tancaven la carnisseria. Ella en les gomes enredrades se va pegar un bac, se'n va anar corrents a la carnisseria. Se sent ara o no? Una miqueta millor? I quan va arribar a la carnisseria estava tancada. Ella es va seure allí a plorar pensant en la bronca que li anava a pegar sa mare. Ai, la que me va muntar ma mare! Però de repent començà a sentir per el carrer Major una música que feia així. Una marxa de morts, un soterrar, i ella, ping, tingué una idea. Se'n va anar amb aquells que anaven a soterrar aquella persona, se'n anà a la part més antiga del cementeri, va córrer una làpida, va trobar un taüt allí, va obrir, que el taüt hi havia un esquelet i feu, clac! Va agarrar l'os dret del genoll d'aquell esquelet, va tancar el taüt, corregué la làpida i se'n va anar corrents. Se sent o no se sent? Són les motos. Se'n va anar corrents a sa casa. Sa mare li va dir, m'has portat l'os del genollet? Sí, el té mare. Ella el va agarrar i va dir, ui, que xicoteta, això no va donar gust per res. Dus, i el va tirar al putxero. Que asco! I allí que estigué bollint, i quan va arribar l'hora de la sopeta, sa mare va anar ficant, i quan va arribar a ella li va dir, ai mare, a mi no me posa que no tinc gana. No tenia gana ni poc, però sabia el que havia cuit en aquell putxero. Estigué enredrant tota la vesprada, desficiosa. Sa mare estava tan farta d'ella que quan va veure que se feia poqueta nit li va dir, arrea-te la pagadal que avui te refile per a finestra, Sí, mare, però tanque bé les finestres, però feia meua, en la calor que fa anem a tancar les finestres. Mare, tanque-les, no vaig entrar un lladre. Però què dius de lladre si en este poble no s'ha sabut mai que llegarà un lladre? Per això no vaig anar a començar ara, mare! Mira, que farta me tens. Va anar tancant les finestres. Ella va rodar 3 voltes la clau. Se n'anava cap a dalt quan va veure que la llar estava apagada, la ximenera. Digué, mare, encenga la ximenera. Però feia meiga, ens anem a torrar com si foren pollastres rostits. Mare, encenga la ximenera, no vaig entrar el lladre per ahí, per la ximenera. Però feia meua, ni que fora Papà Noel el lladre entrant per la ximenera. Mare. Ui, tira pa dalt, ara l'encendré. Sa mare le va encendre ja, ficar una fogata i se n'anà a dormir. I a les 12 de la nit, dong, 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 i així fins a 12 se sentien al cementeri. Brum, la tapa del taüt, la làpida i la porta del cementeri. I per els
carrers foscos i solitaris d'aquell poble començava a sentir-se clac, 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 clac. Sabeu què era? Aquell esquelet que anava cojitranco perquè li faltava un os, arrastrant la pata, i que només va eixir del cementeri i va dir: Marieta, Marieta, què has fet amb l'os del meu genollet? Ai, mare, mare, mareta, a aquestes hores qui serà? I sa mare li va dir: calla, fava, faveta, serà el vent i passarà, però no era el vent. I l'esquelet seguia caminant, caminant, i va arribar a la plaça. No tenia ulls perquè els esquelets no tenen ulls, però tenia els forats del nas. Va aventar i va saber que d'aquella casa d'on hi aquella fumeguera estava el que li havia furtat. I dic, així està, pegar la volta, buscant un forat per encolar-se. No hi havia cap forat, però heu de saber que aquell esquelet, quan estava viu, era el manyà del poble, el cerrajero. I havia fabricat tots els panys de les portes, i aquella l'havia fabricat ell. I dic, hòstia, està el conec. Va arrencar-se, clac! Els ossos del dit xic es fica per allí, va obrir la porta, entrar dintre de la casa de Marieta. Marieta, Marieta, ja estic a la teua caseta, què has fet amb l'os del meu genollet? Ai, mare, mare, mareta, a aquestes hores qui serà? I sa mare li va dir, calla, serà la tia Pasquala que les castanyol les tocarà, perquè la tia Pasquala, que era una veïna que estava com una cabra, de quan en quan a les 3 del matí baixava i m'emprenia a tocar les castanyoles. Però no era la tia Pasquala. I l'esquelet començava a pujar. Clar. Bueno, no vos he dit que Marieta havia estat jugant a les taves, que és un osset així en què se jugava, no? Ell començava a pujar, Marieta, Marieta, ja vaig pel primer escaló, ai! Marieta, Marieta, ja vaig pel segon, mare, mare, qui serà jo? Que sé qui collons serà? Deixa'm dormir, filla! Ella seguia, Marieta, ja vaig pel quart, ja vaig pel quint, ja te tinc! Li va tirar sarpa al monyo, Marieta estava tremolant baix de 7 mantes com una fulla, però havia estat jugant a les taves amb les amigues per la vesprada, que és un osset aixina, va treure una mà i feu, bam, li pegà una taba en tot el crani, aquell esquelet rebotà i ell, bom, l'empomà aquella taba, aquell osset, perquè a més de ser manyà, de ser cerrajero, havia sigut porter de segona regional del Novelda, l'empomà aixina se quedà mirant-lo i digué, a lo millor me val, se ficava aquell os, feu, uah, em fa el joc de categoria, baixar les escales, clac, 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 tancar la porta, nyec, se'n van anar per les carrers buits i solitaris, clac, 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 va arribar fins al cementeri, tancar la porta perquè era un esquelet ben educat i sabia que si obris una porta del cementeri després quan tornes has de tancar. Se'n va anar directe a la seva tomba, bum, se va tancar la tapa del taüt, va traure un dit, bum, va córrer la làpida i requiescat in pace, descansar en pau.